Bon dia, qui es preocupa ara mateix de quart ESO? Bon dia, sí. I tu ets, no? Soc na Carol. Sí. Tu tens un 2 de nota final. Doncs m'has de treure un 7 més les activitats i així la meva pots aprovar. Bé, les activitats sí te les he fetes. Molt bé, hi tens sort. Bon dia, Isabel, ja que hauries l'examen de matemàtiques? Sí, i la teva nota em preocupa bastant, ja que en el teu informe posa que vols fer un batxiller científic i jo no t'aconsello molt. Però quina nota he tret? Has tret un 2,5 de l'examen i de les activitats un 6,5. Però no te desanimis, perquè sempre n'hi ha oportunitats. Jo abans de ser professora de mates volia ser professora de filosofia, però les lletres no eren el meu. Així que t'aconsello fer un batxiller humanístic o social, perquè com diu la dita, qui neix per a terrós no arriba mai a rostoi. Gràcies per els teus consells. Bé, adeu. Adéu.